L'Orihuela va donar un gran pas en la seva lluita pels play-offs després d'imposar-se a domicili al Sant Andreu per 0-3. La golejada la va obrir Matías després de connectar amb un bon xut una passada de Florian. Al minut 31, Molina va augmentar les distàncies en una treta de falta inalcançable per al porter. El mateix Molina tornava a batre a Morales 4 minuts abans del descans en aprofitar una assistència de Florian per establir el 0-3. Amb este avantatge, els escorpins van plantejar una segona part molt ordenada en tasques defensives. Els locals protestarien este gol que l'àrbitre va anul·lar en vore fora de joc. Poc després, Adai va poder fer el de l'honor en esta rematada acrobàtica, però només el travesser ho va evitar. D'esta forma, el 0-3 de la primera part es va convertir en definitiu. Resultat este que manté els oriolans vius en les seues aspiracions per l'ascens. Jornada 36, dos jornades per tant perquè acabi. Resultats definitius també, Sant Andreu 0, Orihuela 3, Alcira 2, Badalona 1, Gramenet 2, Castelló 1, Alacant 1, Esporti Maones 2, Mallorca B 3, Amboya 1, Hospitalet 3, Dénia 0, Atlètic Balears 1, Ontinyent 0, Gandia 2, Lleida 5, Teruel 2, Benidorm 2 i Sabadell 0, Alcoyano 1.